Benvinguts a tothom en un nou episodi de Què ha fet Déu per tu? I en aquesta ocasió tenim un convidat molt especial que es diu Lluís i és de l'Església de Clot, així que benvingut i com estàs, Lluís? Molt bé, gràcies. Que bé, me n'alegro moltíssim que hagis acceptat la invitació i digue'ns, què ha fet Déu per tu? Doncs ho ha fet tot. En primer lloc, m'ha transformat i per damunt de tot m'ha salvat i m'ha donat vida eterna. Que bé, me n'alegro molt. I explica'ns la teva experiència, el teu testimoni. Sí, bé, començaré pel principi. Jo vaig créixer en una llar evangèlica. Els meus pares eren evangèlics i ja de petitó doncs, em portaven a l'església. Ja de ben petit anava a classes d'escola dominical i bé, pràcticament tota la meva vida ha transcorregut a l'església evangèlica. Fa uns anys vaig coincidir amb una noia al metro. És una bona amiga i puc dir que per mi és com una germana. I em va cridar l'atenció que aquesta noia anava al metro llegint la Bíblia i li vaig preguntar. Em va dir que era de l'Església Adventista i es dona la circumstància que cada dia coincidíem a la mateixa hora al metro. Camí de la feina. I ella em va convidar a la seva església, al Guinardó. Després vam perdre el contacte i cap a l'any 2008 doncs, vaig passar per un moment difícil a la meva vida. Vaig trobar la incomprensió dels líders de l'Església Evangèlica i vaig marxar. Em vaig trobar... Era un moment que jo estava a punt de casar-me i vaig patir una infidelitat i vaig trobar amb la incomprensió dels ancians de l'Església Evangèlica i durant un parell o tres de mesos vaig ser fora. Val a dir que jo els dissabtes era el dia que més tard em llevava. Fins que un dissabte a l'estiu del 2008 vaig despertar més d'hora de l'acostumat i em vaig recordar de la invitació de la meva amiga i vaig pensar per què no. Aniré de visitar aquesta església. I vaig anar-hi. A l'església del Guinardó em va agradar molt i vaig decidir tornar el dissabte següent. I després a l'altre dissabte fins que em vaig quedar allà i actualment soc membre de l'església adventista. Vaig ser admès com a membre. Actualment soc membre de l'Església del Clot i bé, aquest és el meu testimoni. Sí que és veritat que a vegades passem per conflictes o ens enfrontem en gegants, però Déu sempre té plans per nosaltres. I mai sí. Ha sigut casualitat que t'hagis trobat amb aquella amiga teva, que és com germana teva, aquest, sí. Cada dia al metro, perquè el Senyor tenia un pla per tu i l'ha complert. I seguirà complint molts més. Així que moltíssimes gràcies, Lluís, per compartir aquesta experiència, perquè també podem aprendre nosaltres i puguem creure més en Déu. I així que gràcies a tots els que ens estan veient, gràcies per poder estar en aquest episodi i que pugueu també estar en el nou episodi i en un altre episodi que segurament que us cridarà molt l'atenció i pugueu aprendre més. Moltes gràcies a tots i que Déu us beneixi. Thank you.